Ràdio Ona. 107.4. La nit és un espai per la reflexió. El diàleg, la base per solucionar els problemes. La cultura, una manera de conèixer la societat. Montserrat Font presenta Entrevista en temps de nit, un programa d'entrevistes en profunditat amb gent de la comarca. Cada dijous a les 8 del vespre i divendres a les 3 de la tarda a Ràdio Ona. Molt bona nit, amics de Ràdio Ona en el programa Entrevista en temps de nit. L'escriptura es defineix com un sistema de comunicació humana a través de representacions gràfiques de l'idioma verbal. També és el reflex d'una lògica i una manera de pensaments particulars, d'una història específica. L'escriptura és una habilitat que permet traduir la parla a signes visibles que ens permet comprendre un text. Des d'una perspectiva sociocultural, el llenguatge escrit és una eina construïda en el transcurs de la història, en determinats àmbits i amb diverses utilitats i funcionaments, l'estètica de la poesia i la narrativa, per poder-ho difondre. Parlarem avui amb la Noé Morral, ella és poeta, il·lustradora, rapsoda i també ara s'ha endinsat dins la narrativa. Molt bona nit, Noé, benvinguda. Bona nit, Montserrat, moltes gràcies. I la que us parla, la Montserrat Font. Bé, la Noé Morral ja ha vingut altres vegades aquí a Ràdio Ona, penso que hi ha moltes coses per explicar i per dir, però en certa manera la teva il·lusió d'escriure, de fer rapsoda, ja ve d'un temps passat, no? Però últimament, què és el que has fet nou? Perquè has guanyat molts premis. Mira, l'últim és el relat Efecte Papallona, amb el que vaig guanyar el 31è Premi de Narrativa Neus Català. No, 31è no. Aquest és el quart. El quart. El quart Premi de Narrativa Neus Català. El 31è és el de l'altre, la novel·la. Sí, la novel·la, sí. Molt bé. Exacte. L'efecte papallona té un significat perquè la papallona té una transformació. Sí. Sí, té com un... La paraula papallona i no solament l'insecte en si, té una transformació, té un missatge, semblaria, no? D'aquí la inspiració, una mica? Sí, la inspiració d'aquest relat, que porta per nom això, l'efecte papallona, és aquest efecte de les ales de la papallona, no? Que una papallona que va les ales a la Xina, doncs l'efecte d'aquest petit batec ens pot arribar fins a casa nostra. Llavors és aquest efecte boomerang d'un petit acte que es pot anar ampliant a poc i que els petits actes són poderosos. Ens sembla que no hi ho són. I era el missatge que volia transmetre en aquest relat a partir d'una situació viscuda d'una persona, de la protagonista. Jo sempre, a mi m'agraden molt les papallones, no sé si has observat que vaig amb moltes papallones moltes vegades, però jo també veig aquest significat solament també de la transformació. A vegades te pots passar una tristesa o estàs molt aïllat d'un tema i la transformació que fa del de seda fins a no és la papallona, no? I llavors hi ha molts tipus de papallona dintre l'engranatge del colorido, de les formes, vull dir, en moltes classes també, no? Això també és una manera de poder enfocar-ho com aquesta inspiració. Jo, quan vaig llegir el títol vaig pensar, això és que té moltes coses es poden interpretar moltes coses i potser també està bé que tu potser vas escriure amb un sentit i que algú interpreti diferent. Dintre aquest ventall de possibilitats que pot tenir una papallona, no? Això, amb la literatura, sempre hi ha aquesta obertura de mires, que l'escriptor vol donar uns missatges, però n'hi ha d'altres que a vegades ni el propi escriptor o escriptora els ha previst i que es transmetren a través d'aquell text, no? I a vegades és molt curiós que en segons quins temes, tu poder estar trobant tots els llibres que has escrit, que tu has fet amb una intenció, amb un fet, i la gent, i potser hi ha altres valors o aquesta inspiració que tu l'has fet l'escriure, no saps el per què, el nou conjunt dels que ho llegeixen i que et coneixen, doncs ho veuen diferent. I això també enriqueix una mica potser coses que tu van passar per alt, no? O dins del subconscient. Crec que hi ha com un efecte retroactiu. El text, la lectura enriqueix el lector, però a la vegada aquest feedback del lector cap a l'escriptora doncs també ens enriqueix a nosaltres, perquè dius, ostres, mira, no? Amb aquest text he transmès totes aquestes idees que potser
una part eren bastant inconscients. Al presentar-se en un concurs, això motiva que en aquest cas el Premi Neus Català és... hi ha una cosa més preparada, una cosa que els ha fet de dir em presento perquè hi ha aquesta data concreta o ja és com un repte o un objectiu? En aquest cas, quan vaig veure que hi havia un premi dedicat a la Neus Català, aquesta dona emblemàtica, no?, de l'última supervivent de supervivència, dels camps de nazis. concentració. La veritat és que em va fer com molta il·lusió pensar que donava suport en aquest premi, no? El fet de que hi hagi molta gent que s'hi presenti per posar en valor i potenciar els valors d'aquesta dona. Llavors, mira, vaig tenir clar que m'hi volia presentar i sí que després vaig haver de buscar doncs, una història que encaixés amb aquests valors, no? El tema, l'argument es pot mig comentar o és una cosa que encara està dins una presentació que tinguis pendent per fer? No, perquè ja el tinc penjat al meu blog, el premi ja s'ha donat, Òmnium Priorat doncs, també ha fet un llibret petit amb els 2 premis, que n'hi havia un de narrativa i un de poesia, per tant, ja se'n pot parlar. De fet, amb aquest relat el que jo volia transmetre són els valors de la dignitat humana i de la lluita compartida, de lo important que és la lluita compartida, no? De la força que podem fer tots junts i que amb la por que a vegades ens volen inculcar ens sembla que no podem aconseguir res. I a partir d'una situació de violència masclista d'una persona propera, saps? Que a vegades són aquestes violències que ens agafen per sorpresa, no? Si nosaltres anem pel carrer, al Raval, fosc, potser ens esperem que ens pugui passar alguna cosa, però si sortim amb una persona coneguda, no ens ho esperem, no? I aquestes violències que poden arribar de qualsevol cantó. I amb clara del dia, a vegades, moltes vegades. I a vegades amb clara del dia. Després la història la protagonista és una noia mallorquina que estudia a Girona, que és el seu primer any d'universitat a Girona, i que a les festes de Sant Narcís de Girona, doncs, en un concert, doncs, surt amb un noi que hi han quedat diverses vegades i doncs es troba en aquesta situació com de forçament a tenir una relació sexual, no? Sí, perquè moltes vegades seria una mica per tocar el tema, ja que és una reivindicació perquè 25 de novembre contra la violència masclista, que serà aquest dilluns, dilluns dia 25, no? També està molt bé que en puguem parlar avui, per això és una mica el tema aquest, no? Perquè moltes vegades sí que hi ha dintre una cosa invisible que sembla que es tolerava en una època, no solament, a vegades no té de ser una violència física, pot ser un menyspreu, hi ha molts tipus de violència, i ens passa desapercebuda perquè era com una cosa que l'havíem naturalitzat, ens havien inculcat com a cultura. I després d'aquí a passar una agressió molt més física, molt més dura, clar, és el que potser ens ha fet que la gent reaccioni, però ens puntualitzem molt amb això, amb la duresa de la violència, però hi ha molts tipus de violència. Potser mirades indiscretes també poden provocar una mica de menyspreu. I una mica la idea aquesta vegada és que es dona, és que s'ho ha buscat, perquè clar, què hi feia a casa seva? Bueno, tenim dret a dir que no, aquest no és no, o només sí és sí, sí, aquest show. Home, malgrat on siguem, malgrat com hi haguem arribat, malgrat... sempre podem dir que no ens ve de gust i se'ns ha de respectar, no? En aquest cas, si el tema ve per aquí, una mica transmet aquests valors, ficat una mica embolcallat, una mica contra la violència masclista, fent ja referència per aquest dilluns que serà el 25 de novembre, també podria ser que la papallona fos precisament aquesta superació o aquesta angoixa o aquest dissimulat, pregunto, perquè té moltes capes una papallona. No, per mi, en el cas d'aquest relat, en concret, la papallona és la valentia de denunciar una agressió que hem patit. Encara que nosaltres ens faci por, ens pensem que potser no ens faran cas, ens pensem... És aquesta valentia de denunciar-ho i que darrere nostre s'obri el meló i més persones acabin denunciant aquest agressor. Sí, perquè penso que moltes vegades, anant així amb la violència, des del moment que hi ha la por és el que frena moltes dones, no? La por, el que jutja socialment,
perquè sempre sembla que o s'exagera, o no és possible, o no es pot demostrar, o perquè encara hi ha unes jerarquies del tipus patriarcal que encara doncs, dominen molt les històries, i clar, encara que sembla que s'ajuda molt i que hi ha molts suports i molts grups, i que cada vegada doncs, es fan moltes, inclús pels mitjans de comunicació es fan moltes propagandes de consciència amb els joves, i n'hi ha molt, i això costa molt d'entendre, perquè sembla que dius... Hi ha hagut una època que semblava que era com una dispensa. Eren dones que potser culturalment no tenien molta cultura, que depenien econòmicament d'un senyor, i per tant doncs, hi havia una resistència d'aguantar, no? Però hi ha una generació preparada, una generació de dona que econòmicament pot anar molt lliure, i encara n'hi ha unes edats molt joves, i això costa molt. És com un retrocés del pensament. Sí, costa d'entendre, des de la nostra generació, sí, de la nostra generació, que s'hagi anat enrere, però veig que sí, no? Que hi ha noies que encara doncs, tenen una mica aquest pensament d'estar com per sota, Sí. I de no tenir aquest empoderament de decidir per elles Tot i que mateixes. les campanyes d'empoderament, que es fan moltes coses, perquè la dona, en certa manera, vull dir, rebobinant això de que culturalment o professionalment es pot defensar sola, que no depèn d'un senyor, sigui qui sigui, per poder viure, que estigui tan dependència amb l'excusa de l'amor, és aquest és el gran problema, perquè jo crec que una persona quan t'estima no et fa patir, però l'excusa de l'amor és el que suposa que si hi ha fills pel mig, hi ha moltes circumstàncies, és una mica el terme de que és molt complicat de fer. Sí que em marquen ja una primera pausa que radiona. Tornem de seguida amb vosaltres en el programa Entrevista en temps de nit. Aquesta nit tu i jo pescarem la lluna. Ràdio Ona 107.4. Entrevista en temps de nit amb Montserrat Font. Hi ha moltes raons per apropar-nos a la lectura. Llibres que ens fan pensar i canviar la nostra manera de veure el món. Llibres que obren la porta a mons màgics, d'altres que expressen i manifesten realitats, de les societats que ens envolta i que ens conviden a reflexionar. També vivències per compartir, sensibilitzacions ferides, etc. Seria una mica aquesta la manera que potser dintre un relat, dintre una història, dintre una publicitat, ajudarien potser a moltes dones que es fossin papallones, no?, en certa manera. Sí, exacte. Per poder... Aquest era l'objectiu del relat. Era una mica l'objectiu del relat. Sí. Suposo que després, quan es guanya un premi per de la satisfacció, no sé si hi ha una valoració per part dels jurats per... a part de l'explicació per dir, no sé, doncs nosaltres hem donat aquest premi perquè considerem, o sigui, tot el missatge que tu volies donar l'has pogut transmetre entre els jurats. Pregunto, no sé com funciona això dels premis. Sí, mira, en aquest cas, és que ara, volia buscar perquè en el moment del premi es va dir les dues persones guanyadores i es va explicar per què el jurat havia premiat cada una de les obres. És molt interessant, això. Sí, també, i és molt interessant per l'autora, també, perquè, per mi personalment, perquè dius, ostres, de tots, per què has escollit el teu? De totes les persones que perquè hi havia una temàtica concreta, perquè a vegades hi ha premis que ja la temàtica, posem per cas, doncs és lliure, o hi ha una temàtica concreta. En aquest cas era eren els valors de la Neus Català, un relat que tingués en compte o que posés en valor aquests principis d'ella, no? El feminisme, el comunisme, antifeixisme, la lluita compartida, la catalanitat també d'ella, la dignitat de la persona. Evidentment. És que si va sobreviure al camp de concentració nazi, suposo que era una lluita molt constant, i més sent dona, i que va morir encara molt gran, vull dir que sembla que no pugui ser. Clar, ella va ser una supervivent, i l'altre dia vaig recuperar l'entrevista que li va fer l'Alberto a la residència quan encara estava viva, i és molt maca, perquè ella diu que torna al niu a morir, diu els ocells tornen al niu a morir, ella tornava a casa seva a morir. Sempre jo a vegades penso que està molt bé reconèixer persones perquè és com un fil conductor i un exemple a seguir, però també hi ha molta dona anònima que ha passat desapercebuda, que ningú l'ha ressuscitada del seu lloc, que ha existit i que dius, bueno, ha tingut aquesta valentia que potser no ha estat una papallona visible,
però que sí que ha tingut el seu mèrit, no? I n'hi ha moltíssimes. Moltíssimes, milers, I no milions. solament tens de ser una científica o una matemàtica o una escriptora, pot ser una persona rural, una pagesa, una dona normal, una mestressa de casa. I n'hi ha moltíssimes. Jo moltes vegades ho penso. Ja es comença a fer, no? A fer homenatges a la persona anònima, la persona anònima, perquè n'hi ha moltíssimes que potser no s'han pogut donar a conèixer perquè potser ningú les ha conegudes o ningú les ha recuperat a la memòria. Per això jo penso que en aquest cas aquesta dona evidentment va ser molt bé perquè era un exemple vivent i per tant, com que era un exemple vivent i va viure molts anys, va ser un exemple... Va poder donar a conèixer, no? La seva experiència. També amb els anys doncs aquesta història es va anar extenent i al final ella sí que ha acabat sent reconeguda. Però és això que dius tu, Montserrat, quantes dones han tingut les seves lluites personals que han ajudat a molta gent i que han passat desapercebudes. Temps enrere es va fer un reportatge també d'una tal miliciana, una tal Anita, es va fer al programa 30 minuts. Era una foto d'un senyor que evidentment havia fet una foto amb una persona que no sabia ni qui era i es va recuperar perquè uns familiars la van reconèixer. Allà la van reconèixer perquè hi havia una exposició al MACBA, al Museu d'Art Nacional. I a més van entrevistant una mica el fotògraf, va ser molt curiós perquè va dir, era una persona que, o sigui, era com una joia per un fotògraf poder, que aquella dona estava predisposada a la foto, tal com alçava la bandera, com mirava, com ho estic aquí, com vull dir, la lluita aquesta, no? I llavors penso que dintre aquesta manera que els familiars el reconeixen, que era igual, perquè la lluita i el missatge i la valentia d'aquesta dona era, però sabia qui és. I escolta'm, que era miliciana i estava embarassada. Amb el fusell. I això el fotògraf no ho va saber, que ella estava embarassada, però els fills van reconèixer que aquell any la seva mare estava embarassada perquè ja en tenia un de fill. Sí, és curiós, Imagina't, no? Doncs imagina totes aquestes fotografies que es van recuperant, com has de veure exposicions de fotos de la Guerra Civil, d'antigues, que veus, potser una dona que està pelant patates, ara m'ho invento, però és igual. Quanta història hi ha darrere unes fotografies, que moltes a vegades estan al calaix i que moltes fotografies en una època no es van poder exposar perquè eren perilloses, perquè, clar, els que manaven no volien que la gent sapia tanta tragèdia. És a mesura del temps que s'ha descobrint que estem en un món fatal igual, però dintre la desgràcia d'històries, no? Amb el temps potser se sabran més injustícies, en certa manera, no? Doncs jo penso que, et felicito molt per aquest premi, i a més és l'objectiu aquest de transmetre aquests valors de la pròpia Neus Català, no? I si això, Montserrat, si algú el vol llegir, en el meu blog, noemimorral.com, a una de les primeres entrades que hi ha, ja posa relat efecte papallona i es pot llegir allà. Sí, perquè ara tot és molt digital. Molt més. Llavors ara pel 25N el tornaré a penjar a les xarxes, perquè no sé si volies tu recordar el tema del 25N. Jo suposo que molta gent sap que és el 25 de novembre, però igual que el 8 de març molta gent es pensa que és el dia de festa de les senyores, i no va així, és la reivindicació d'unes dones que les van cremar quan reivindicaven drets laborals. En el cas del 25 de novembre va ser declarat Dia Internacional contra la Violència de Gènere el juliol del 1981. En el context de la primera trobada feminista de Latinoamèrica i del Carib celebrada a Bogotà, Colòmbia. Això ho tinc buscat de fa temps. Es va escollir aquesta data per commemorar el violent assassinat de les germanes Mirabal, Pàtria Minerva i Maria Teresa, 3 activistes polítiques assassinades el 25 de novembre del 1960. Per aquest moviment popular i feminista de la República Dominicana, històricament, aquestes dones han simbolitzat la lluita i la resistència. I el 1999 la ONU va donar caràcter oficial a aquesta data, 25 de novembre, contra la violència. Perquè, clar, encara moren moltes dones cada any. El que passa que hi ha una data molt concreta, un assassinat, hi ha algú que és allò que dèiem de reivindicació. A veure, com el 8 de març, evidentment tothom sap que van ser unes dones que les van cremar a la fàbrica Silescott als Estats Units perquè demanaven drets laborals, però abans hi havia hagut unes dones russes. El que passa que no van tenir constància escrita o no van tenir aquest reconeixement o pel que sigui, no? Vull dir que jo penso que la història passa per saber-ho, no? Perquè a vegades se celebren coses que, és important recordar-ho perquè bé celebrem els aniversaris, perquè no és que no ens n'oblidem, la lluita és el dia a dia. I saber d'on neix. I també, doncs, la reivindicació d'un dia concret és per recordar, perquè les memòries
són molt, molt minces, són molt fràgils, perquè hi ha unes generacions que potser sí, però si no es transmeten a les noves generacions el perquè d'aquella edat i quin simbolisme té, la gent doncs ho fa diferent, la gent s'ho agafa com un dia de festa. Sí, I ens n'anem, doncs, com un 11 de setembre, ens n'anem de pont a la platja perquè no és una reivindicació concreta. I suposo que així han fet una mica la història que la tenia escrita, i penso que és això, hi ha moltes papallones en aquest sentit, no? Moltes papallones que han de bategar les ales, i sense por i amb... Jo sé que la primera entrevista que et van fer amb tu va ser el 7 de març. Aquest any, aquí a Radio Ona, que va ser aquí a la primavera, crec que vas fer quan vas presentar el llibre, Una mort i 33 vides, premiada també de narrativa, la vida de Vila de l'Ametlla de Mar, publicada per Pagès Editor. Exacte, i que Montserrat, abans ho hem dit, va ser la primera entrevista que vaig fer a la novel·la, me la vas fer tu aquí, Aquí a Radio Ona, és que aquí hi ha unes exclusivitats, és que bueno... És que com que de seguida... De seguida que m'ho comunica... No, és que, bueno, allò que estava pensant, Radio Ona té un espai poder més simple per el que marca la normativa de lo que és el dial, no?, per dir-ho així, però jo penso que aquestes petites coses... Home, són importantíssimes. Són importants per la difusió. Jo saps que la que em crides, jo cap aquí corrents. Perquè moltes vegades m'ha vingut... Bueno, jo entenc que evidentment no es pots comprar amb un TV3, amb un espai molt més gran, amb un Catalunya Ràdio, però potser allà les històries estan molt més marcades per normatives, per coses ja escrites, per coses ja pactades, i aquesta llibertat que hi ha aquí d'explicar sense ofendre respecte de tothom, el que es pugui explicar és un fil que també... Són papallones aquí també, jo crec. També doneu a conèixer històries petites, no? Que els grans mitjans els hi passen totalment desapercebudes. I si t'hi fixes, els grans mitjans hi ha com una repetició sempre, de que la mateixa gent va passant pels platons. I llavors es perden aquestes històries, aquestes papallones que bateguen les ales. Jo veig que els grans mitjans, evidentment, que tenen un poder, bueno, això és una emissora municipal, però hi ha molts voluntaris, jo penso que el voluntariat és el que fa créixer el món en general. El voluntariat en general forma part de les entitats, forma part del poble, forma part de tot aquest teixit social que formem nosaltres, no? Si no hagués voluntariat als hospitals, en molts llocs, potser el món no funcionaria tant. Però dintre les grans ràdios i dintre les grans mitjans de comunicació o televisions, que hi ha com un altre format, hi ha com unes altres jerarquies, hi ha qui mana, hi ha qui dona ordres, hi ha qui publica el que vol, el que interessa, pel que sigui, pels anunciants, pel partit polític que governa, i aquí jo crec que hi ha una naturalitat diferent, i per això penso que és maco. Jo també, quan vaig fer això, vaig pensar, goita, Radio Ona també és com una petita papallona, que també va... A mi m'encanten les papallones, vull dir que és una cosa així, sí. Com a anècdota, si se li pot dir, dintre d'aquesta narrativa de l'era digital, tens alguna anècdota en el sentit de... Perquè tu vas fer Efecte Papallona, per trobar el títol, el tenies molt... O sigui, l'objectiu de presentar-te de Neus Català ja ha quedat clar, era transmetre uns valors dintre els mateixos que confortava la Neus Català. Però després hi ha un relat, però després posar el títol és com la descoberta d'un llibre. També és un atractiu per cridar l'atenció, perquè la gent tingui... Sí, clar, en aquest cas el títol el tenia claríssim perquè volia fer un relat que donés aquest missatge d'Efecte Papallona. Per tant, quasi, en aquest cas vaig tenir primer el títol que la història. En canvi, no, la novel·la que comentaves ara va ser al revés. El títol no va aparèixer fins potser una setmana abans d'imprimir el llibre. Sí, ho vas comentar. Però té molta relació, dintre del llibre, el que tu expliques. Ara la novel·la, vols dir? La novel·la. Una mort en 3 vides, és perquè sempre, quan parles de... La persona morta és la persona que s'ha mort, però hi ha algú que queda darrere. Exacte. Són aquestes 33 vides que són després. A la novel·la, la mort és una excusa per parlar dels vius. Clar. Per tant, a partir d'aquesta mort, hi ha aquestes 33 vides que aquesta mort els hi afecta, que és com també aquest efecte papallona, que aquesta mort doncs té tot d'ales que impacten amb diferents persones que són les que apareixen en cada relat.
Però en canvi aquí el títol d'Una mort i 33 vides, que ara ens sembla tan clar i que li va tan bé el llibre, va costar molt que sortís. Bueno, però ara quan ho dius sembla que és fàcil, no? Però jo entenc, sí que ho vaig explicar en el seu moment, que va ser com, no per casualitat, però que algú va dir per què no així, no? Però llavors quan s'ha dit i quan es veu, jo penso que està molt ben acertat. Seria una mica així, no? Alguna... Suposo que fas gravacions d'autollibre a les xarxes. Tot aquest... Sí, perquè ara m'has vist a les xarxes fent l'audiollibre, Sí. No, perquè mira, això també és una anècdota bonica. Un dia dinant a Barcelona amb dues amigues que vaig coincidir en un taller de cant. Una és una persona que ha tingut molts ictus a la seva vida i que no s'hi veu gaire bé, a part de que va amb cadira de rodes no s'hi veu gaire bé, i després una altra amiga que és tetraplègica, que clar, té dificultats de mobilitat de les mans. Llavors, quan vam parlar del llibre, que jo ja estava a punt de presentar-lo, em van dir, ostres, noia, quina llàstima que no hi hagi un audiollibre, perquè nosaltres ens aniríem molt bé, perquè una no pot llegir i l'altra realment doncs, també fa servir molt els audiollibres. Sí, clar. I els hi vaig prometre que faria l'audiollibre. Dic, no sé com ho faré, no sé com me'n sortiré, però tindreu l'audiollibre. I aquesta va ser aquest primer batec d'ales, no?, que em va animar a començar-les a bategar jo. Sí. I ara ja ho hem engegat, gravem al lab de la Biblioteca Pilarín Baiés, i a mi m'ha fet molta il·lusió doncs, intentar que aquestes 33 vides tinguin 33 veus diferents. Molt bé. I en lloc de gravar, doncs, com que a mi m'agrada molt també la rapsòdia i llegir... Sí, vas teatre també. Sí, jo faré la narració, jo faré de narradora, però després he buscat més de 33 persones, perquè al llibre hi ha més de 33 personatges, que cada persona fa un personatge diferent. Però també és important això, no manera, perquè moltes vegades ens aïllem, sense donar-nos en compte. Tothom fa els seus conjunts particulars, no? Si no tens cap persona coneguda, familiar o coneguda, que no tingui un tipus de discapacitat, no hi atines. Exacte. Sigui doncs que no passis per un carrer que no puguis passar, o poder-t'hi veure, o poder entrar, per exemple, per casa aquí a Ràdio Ona és planta baixa. Jo el primer que, com es va inaugurar, el primer que vaig pensar, gent amb cadira de rodes poden venir, perquè no s'hi pensa, perquè no hi ha ascensors amb els llocs. Vull dir que a vegades també és important sortir de la nostra zona de confort, per dir-ho així, i anar-nos apropant a aquestes persones que tenen un tipus de discapacitat, que tots ens hi podem trobar, evidentment, i que trobin aquest ajut, que diu aquesta branca de papallona, per fer la tecnologia t'ho permet tot això també, I tant. Perquè si no seria un sentit de dir, bueno, jo tinc tota aquesta voluntat de fer, però no tinc els mitjans, o l'oportunitat, o el lloc, com has dit molt bé, la Biblioteca Pilarín Baiés, per poder facilitar tot aquest tipus de coses. Sí que m'està marcant la segona pausa aquí a Ràdio Ona. Tornem de seguida amb vosaltres en el programa Entrevista en temps de nit. Ràdio Ona, 107.4. Entrevista en temps de nit, amb Montserrat Font. Hi ha frases que defineixen la teva vida, i moltes d'elles provenen dels llibres. Expressen com et sents, com es defineix la teva pròpia vida, i inclús la motivació dels teus sentiments i les emocions. És una tasca senzilla, si ho fas amb les paraules adequades. Jo crec que moltes vegades expressar el que sent una persona, tant si és un mateix o un altre, és complicat, perquè et puguin entendre. Escriure pot ser un descans per a la persona que ho fa o per a la persona que ho llegeix. I també repetir-ho, perquè moltes vegades, no sé si et passa amb tu, Noi, que tu, inclús amb una cançó, l'escoltes en un moment determinat o llegeixes alguna cosa determinat, un moment d'una certa emoció i ho interpretes no diferent, però ho vius diferent. I tant, Montserrat. A més, en el meu cas, l'escriptura va ser una autoteràpia per mi. O sigui que jo vaig començar a escriure en un moment difícil de la vida per treure emocions. Clar. O sigui que no
puc estar més d'acord amb el que acabes de dir. Jo estic vaig fer unes xerrades que se'n diu Viure en positiu, i l'altre dia van tocar aquest tema dintre d'un dol, no? Per dir-ho així, que va ser en el teu cas, que evidentment que no es pot mai s'oblidarà, però es té d'intentar aprendre com el pots solventar i buscar eines o alternatives per poder fer. Això no vol dir que no te'n tinguis... I sempre hi ha algun moment determinat, una data concreta, una festa, el que sigui, que allò t'ho recordi, però ja potser més pausadament. La ferida es va no tancant, però es va semblaria això. Però clar, també, molt mèrit per part teva, jo recordo que vas dir que t'ho havies pensat. Què m'agradava a mi fer de petita? Perquè m'ho va recordar el que va dir la profe. Què us agradava fer per tornar a començar? I vaig pensar en tu, seriosament. I tu vas dir, a mi m'agrada molt dibuixar, per què no aplicar-ho això? I perquè t'agrada escriure i perquè et surt molt bé. Vull dir, i de veritat que veus, són coses que potser un no s'hi atina. És que això a mi em va canviar la vida. Que a mi em diguessin que recuperés el que m'agradava fer quan era petita, m'ha canviat la vida. Imagina't un consell tan simple i tan fàcil que pugui generar una transformació tan gran. Sí, però en el teu cas podem dibuixar, però ara imagina't, perquè va ser la possibilitat de saber dibuixar, o poder dibuixar. Però jo em pensava que no en sabia. Clar, jo des de petita que no havia dibuixat i feia anys que pensava que no en sabia. Bueno, però els és com tipus sorra, com tipus... Sí, però perquè m'hi vaig posar perquè aquesta persona m'ho va dir. Ja. Vaig dir, doncs va, ho intentaré. Doncs mira, aquest dia tinc una xerrada, una de les profes va dir això, no com a consell, però com a teràpia, va dir, intenteu, i de veritat vaig pensar, ostres, deu ser una cosa molt aconsellable de dir, clar, en un moment determinat, també depèn de l'edat, depèn de qui tot és dolorós, no? Però si tens una certa edat i se'n mor la mare, que ja és molt gran i està molt malalta, potser és una pena, però és un alliberament per ella també, pel dolor. Depèn del teu cas, que va ser la teva parella, doncs és una altra història diferent, i tots joves, molt joves tots dos. Vull dir, és un altre plantejament de vida. I suposo que, són aquests moments, una persona mateixa ho té de viure, per molt que la gent ens sembla que ho puguem entendre, que les emocions són de cadascú, i penso que aquest alliberament, o aquesta papallona, que ja devies formar una mica la papallona, per dir-ho així, seria una mica així, doncs suposo que és important. En el cas de la poesia, que va ser el teu fil conductor, ja tocant una mica així, crec que em vas fer 4 llibres, pot ser? Sí, tinc 4 llibres de poesia dibuixada, els 2 primers que parlen d'aquest procés de canvi, d'aquest recomençar un nou camí a partir d'una situació dolorosa, amb l'ajuda de la poesia i el dibuix, que són La finestra poètica a Essaouira i El tornar, i després hi ha una vegada, doncs, una mica més tard, El camí de cavalls, que és aquest llibre tan bonic, que són 4 dones que fan el camí de cavalls a Menorca, que també el missatge, no és tan introspectiu, però també parla de reconnectar-nos amb nosaltres, amb la natura, de tornar a ser conscients de la bellesa de l'entorn que ens envolta. Jo me'n recordo, no sé si era el poemari Tornar, que va ser que el vas interpretar el Sirviano, el que és el mateix escenari, que era molt més reduït, i jo, sembla que t'ho vaig dir un altre dia, perquè ets ja quasi bé la família d'aquí a Radiona, i sé que el meu objectiu, vas dir que era bastant acertat, que arribes amb una maleta, quina memòria que tens, Sí, vas entrar amb una maleta, i jo vaig entendre com volguem dir, però vull dur la maleta perquè és una altra vida, i marxo amb la maleta buida perquè començo de nou. Jo ho vaig trobar així, però també és maco que algú potser ho va viure diferent, o no sé si, perquè a vegades, allò que dèiem, el que enriqueix, posem un tema que dona més visibilitat amb més opinions, és que el que escriu, el que ho fa, té un fil conductor, una intenció, però llavors l'altra persona no veu aquesta visió, és com un quadre, que un hi veu un sol, l'altre hi veu la lluna. Però també està bé que... Aquest missatge hi era, perquè, clar, a la vida tots portem motxilles, maletes, que pesen més, que pesen menys, i hi ha maletes que sempre hi seran. El que passa que si aconseguim que pesin menys, que ens acompanyin sense ser feixugues, clar, la vida se'ns fa molt més senzilla. És que me'n recordo perquè m'agrada molt, per això és que no me'n recordo les altres coses, però hi ha coses que et queden més, perquè vaig pensar, és un exemple, és veritat, sigui tothom diem que portem una motxilla darrere. No, perquè jo arribava amb 4 o 5 maletes carregadíssimes. Molt carregadíssimes, només amb una maleta. No, però vull dir, a vegades són coses visibles i coses més invisibles, a vegades és inclús de pensament, potser no
tens cap Sí. motxilla, per l'altra gent no hi tens cap motxilla i tu la portes, perquè potser el que per un és un problema, però tu només és una situació o un esdeveniment, i per l'altre és que és complicada la vida. Penso que és molt, molt difícil, i per això penso que aquests, no vull pas dir que siguin llibres d'autoajuda, però una mica sí que és per reflexionar, més que tot el tenir clar que es transmet uns valors. Jo crec que aquí moltes persones s'hi poden sentir identificades. Sí, clar, jo mai he escrit aquests llibres amb una intenció, això que dius, no? D'autoajuda, de que algú els agafi com a però un s'hi llibre poden d'autoajuda. identificar. Però clar, jo explico una meva experiència de dolor i de com doncs, vaig transitant per aquest dolor cap a una, no? cap a una llum. Sí, sí. I clar, el que m'he trobat és que molta gent quan ha llegit els poemaris s'hi ha sentit identificada des de la seva experiència, des d'un altre dolor diferent, que pot ser la pèrdua d'una feina, que pot ser un divorci, que pot ser la baralla amb un amic de tota la vida que et deixes de parlar. Un habitatge, perquè la vida exacte, un canvi de residència. Clar, hi ha molts moments a la vida en els que perdem coses i en guanyem d'altres, no? I en aquest trànsit hi ha dols que hem de superar. Hi ha coses que també posem per cas, hi ha coses que són inevitables, o sigui, clar, si se mor una persona, tu això no ho pots preveure, no pots... Una separació, un divorci, és una cosa doncs, que la circumstància t'ho porta i que es va per anar amb una vida millor, que també és un procés de dol diferent, però té un objectiu per anar a millor. Evidentment que la persona, en el cas de que tu vas quedar vídua, doncs també és per anar-te posicionant per la teva pròpia salut, pel teu propi benestar, i pels que s'envolten de casa teva, els teus pares, els teus germans, pel qui sigui, no? Però no deixa de que és una cosa que no és buscada, que te l'han imposada, i això és més dolorós. És més dolorós. Dintre aquesta situació. És més dolorós i a més hi ha la mort pel mig, o sigui que tu poden imposar un canvi de feina, et poden imposar una separació, però diguem que tothom continua viu dins de tot, no? Però, clar, quan hi ha una mort jove pel mig, com la mort d'un fill, no?, també, que, ostres, són moments molt punyents, perquè hi ha el dolor propi, però també el dolor pel tot el que la persona que se'n va s'haurà perdut, no? De tots els anys que hagués pogut viure encara. Jo me'n recordo una vegada, jo el Santi el coneixia, i sé que la seva mare, la Victòria, pobreta, també la coneixem de Vallfolc, doncs va fer la foto d'ell amb una estelada, i la vam portar molts cops penjada quan vam anar a votar, com part d'això, i una de les vegades em va cridar molt l'atenció, que la Victòria va fer molta il·lusió, el vam veure en el fossar de les Moreres. Algú el va col·locar allà. Un amic de Roda, un seu amic de Roda. Vam anar allà i vam dir, ostres, en Santi, vull dir que saps aquelles coses que, de fet, la vida són emocions i sensacions. Evidentment que el dolor o el greu que et pugui saber és una persona que coneixes, no és el mateix una persona que és la parella. Per descomptat hi ha dolors i sentiments diferents, no? Però sí que, en certa manera, això ens demostra que encara hi ha humanitat i que encara hi ha bons sentiments, perquè si no hi havia una fredor, no? Tu que fa, no sé, aquestes coses, jo me'n recordo de molt temps, com que era l'època més punyent de l'independentisme, doncs jo me'n recordo que moltes vegades el portàvem penjat aquí i quan es va poder votar, vull dir, són d'aquelles coses que, bueno, que això és maco i és humà. Sí, ell va deixar una empremta. Sí, va deixar una empremta. Que encara la portem amb nosaltres. Evidentment, sí. Jo ho dic, bueno, i el recordo, el que dèiem, un dol, doncs no se supera mai la mort del qui sigui, d'un fill, d'una parella, d'un germà, bueno, pare i una mare tampoc, però ja depèn d'aquí certa edat i veus com una disculpa, i veus com un normal de la vida, no? Tens una certa edat, el que no és lògic és que sigui a la inversa, que sigui una persona jove que aparentment sana, té una circumstància d'una malaltia immediata, i això és el que és més greu. I això és el que penso que encara que hagi passat el temps, jo sé que està molt present en tu, però bueno, jo penso que aquí també, doncs, la poesia, el que deia la poesia... Sí, i de fet, clar, tota la meva trajectòria neix en aquest moment i amb la poesia. I per això aquests, digues... Jo altres vegades que m'han vingut altres persones per altres tipus d'escriptura de llibres, jo veia la paraula inspiració, no? Que no és que diguis... Jo em recordo una persona que deia, jo només amb una paraula, sempre vaig amb un bloc, no sé si una paraula sola, que la sento que potser
m'ha fet gràcia, que potser no té importància, i penso, bueno, un lloc o altre la col·locaré. Són Sí. sistemes, Són Sí. sistemes, no? Però allò que dius, és com aquell, diu una altra, una noia, deia també, jo a vegades diu, una noia que és una dissenyadora, no? Deia, jo a vegades veig, jo què sé, una agulla de pit, per dir-ho així, o un coll, i amb allò ja m'imagino el vestit, Sí, sí. perquè ens entenguem, Vull dir que són, És que- no sé si a la paraula inspiració, allò de dir, ara tinc de posar-me a escriure, què escric, tens de tenir el moment, m'imagino, que tu sents, no inspiració, dir-li un nom que li vulguis dir, que tu sents, que necessites parlar d'allò, que potser si ho escrius, encara que ploris, encara que cridis, encara que facis, després és millor perquè poder només ho vols sentir-ho tu, Clar. no vols atablar els demés. Mira, quan els sentiments són molt forts i estan molt a flor de pell, jo crec que les paraules surten pràcticament soles, perquè hi ha tanta necessitat de buidar Clar, sí. que no cal cap motor d'inspiració. Sí. És la pròpia emoció que hi ha dins que allò ho vomites, almenys en el meu cas. Sí. Quan, per exemple, amb la narrativa, que passes de la poesia, que és el jo, no? L'emoció pròpia, el parlar dels sentiments, de les emocions, en el meu cas, estic parlant, a la narrativa, que és inventar mons imaginaris, personatges diferents a tu, vides que els hi pots fer viure el que tu vulguis. Clar, aquí sí que a vegades dius, bueno, quina és la inspiració? Què t'ha fet arribar a aquesta història? Doncs això, una paraula, en el cas del relat aquest efecte papallona, una consigna que ha donat algú, una situació que has vist, que ha passat al món, que t'inspira una altra història. Aquí sí que trobo que la inspiració ve de més... pot venir més de fora. Té més elements i més treball. Que no pas només la interioritat. Jo sempre he pensat, a mi m'ha agradat sempre molt la poesia, i sempre he pensat que és una mica la parenta pobra del que és la literatura, no? Però una narrativa molt ben explicada t'explica una història. Però per mi la poesia, una sola frase, pot dir molt. En tema de sentiments, Ja que no t'explicarà una història de tota una vida, però hi ha frases que, no sé, són tan ben buscades que, ostres, diuen molt de la realitat de la vida. A més, Montserrat, jo penso que la poesia té una màgia que no té cap més gènere, que és que un poema tu el pots llegir 50 vegades a la teva vida, el pots tenir al costat, pots tenir el llibre a la tauleta de nit i cada nit llegir un poema. Amb aquell poema ja et dona un missatge i l'has llegit en 30 segons o en un minut. Aquell poema es pot convertir en una melodia. Aquesta melodia la poden cantar a tot el món. O sigui, és tan fàcil de transmetre el missatge a través de la poesia que no hi ha cap És que la majoria de cantautors, tant Miquel Martí, Lluís Llach, com la majoria Serrat, els han tret de poemes, i que han ressuscitat un poema que potser, si llegeix Miquel Martí Pol no et sona, però cantar per Lluís Llach sí. D'altres, no? Vull dir que és molt curiós com la poesia transformada, i la música també és el llenguatge universal, que també s'interpreta en tothom, no? És com s'entén millor, perquè a vegades hi ha gent que no li agrada llegir, i sembla que la poesia és per gent rara i la vida ha de ser més moderna, però jo penso que dintre la llibertat i el respecte que pugui tenir tothom, jo crec que les paraules, jo sempre dic el mateix, que aquí a Ràdio Ona són portes obertes a la paraula, perquè la paraula és una de les paraules que més m'agrada. Ens marquen aquí la tercera falca aquí a Ràdio Ona. Tornem de seguida amb vosaltres en el programa Entrevista en temps de nit. Ràdio Ona 107.4. La cultura és el reflex de la societat. El diàleg, la base dels problemes i la solució dels mateixos. La nit, un espai per a la reflexió. Montserrat Font presenta Entrevista en temps de nit. Dijous, de 8 a 9 del vespre, a Ràdio Ona. Paraules i frases per a la reflexió. La lectura és per a mi una mena de barana als balcons. L'escriptura és la pintura de la veu. Un llibre obert és un cervell que parla. Tancat és un amic que espera. Oblidat, una ànima que perdona. I destruït, un cor que plora. Que és maco això. Preciós. Preciós, Sí. Doncs
És com allò que també hem dit, com un llibre i un paraigües no és útil fins que no s'obre, no? Pues seria una mica així, Jo penso que és la manera de no solament... Jo això penso que encara salva una mica, si se li pot dir així, en totes les desgràcies que hi ha al món, que encara hi ha paraules tendres, paraules dolces, que a vegades hi ha gent que diu una cosa molt ensucrada, no cal, però hi ha reflexions. Jo sempre m'agrada molt una frase que, quan parlen de la felicitat, que és per tu la felicitat. Jo estic obligada a ser feliç, i si m'agrada plorar, i si m'agrada estar trista, i si m'agrada estar amoïnada, soc feliç així, per què tinc de ser feliç? Què és per tu la felicitat? Hi ha una frase que sempre, és que la repeteixo moltes vegades perquè m'encanta, diu que la felicitat és aquell moment que no té cap mena de pressa. És una manera, clavat, perquè vull dir, perquè tinc de ser feliç. Bueno, és que jo soc feliç plorant o cridant, poder destorbar els veïns si crido gaire, És una manera de dir, però sembla que estàs obligat, i què és per tu? Aquella persona té de ser feliç per força perquè ho té tot solucionat. Què vol dir solucionat? Que tinguis feina, que no tinguis deute, que tinguis aparentment, que tinguis una gran família i no sé què. Bueno, però potser a aquella persona li falta alguna cosa, li falta alguna iniciativa i no és feliç. Bueno, no és feliç. Què vol dir ser feliç? Aquestes contradiccions de la filosofia seria una mica així. Tens alguns objectius, a part d'això, d'aquest llibre de l'efecte papallona, que evidentment és una cosa ja més que fa poc? Sí, doncs mira, Montserrat, ara, a part de l'efecte papallona, d'aquest relat, de l'audiollibre que hem parlat, de continuar amb els llibres dels 4 llibres de poemes que ara hem fet la 4ª edició del Tornar, que també van tirant endavant encara. També el tema aquest de continuar recuperant poetes que ja no hi són, que en aquest cas també aprofito per dir que l'obra de teatre de l'Anna Dodes, que vam dedicar a l'Anna Dodes... Ja la vaig venir a veure a Gurb. Sí, exacte, que tu vas venir a Gurb. La repetim demà a Roda de Ter, al Teatre Eliseu, a 2:15 del vespre. Per tant, tots hi esteu convidats, tots els oients de Ràdio Ona que la vulguin venir a veure, que penso que val molt la pena, que és molt, és molt maca, molt bonica. Sí. I a més ja estem tancant el cicle i potser el farem una vegada més i ja estarà, però llavors també, per exemple, avui a la Cava Jazz, la Núria Armengol ha muntat un recital després, quan sortís de la ràdio, després. Sí, després, ja directe cap allà. Ràpid. Que jo llegiré algun poema de l'Anton Carrera, perquè l'hem dedicat a poetes que han mort últimament, i aquest donar veu als poetes que ja no poden donar a conèixer la seva poesia ells mateixos, trobo que també és un objectiu molt bonic de les persones que escrivim poesia, perquè aquesta manera diferent de donar els missatges que té cada poeta, doncs mantenir-la viva. Jo recordo que Anna Dodes també la veu recuperar, l'escriptora. Jo també penso que tu, dintre de la teva faceta de rapsoda, també és molt important la interpretació, perquè la mateixa entonació que se li pot donar amb un poema, amb una escritura, amb un missatge, també té la seva importància, és com tot, el conjunt de tot, no solament de dir, bueno, doncs jo soc poeta, molt bé, escric, però potser no em sé expressar en el sentit de la paraula. Potser, doncs, si també faig narrativa, escric molt bé, però després a l'hora de presentar el que estic fent jo, m'enrotllo molt, parlo molt ràpid, és una manera de dir, però la figura de la funció de rapsoda també és dintre una interpretació que facilita les entonacions, no? Si tens de puntualitzar fort, si és una tristesa, una alegria, doncs puntuar bé les notes. Quan connectes amb... Una cosa és quan connectes amb el llibre, no? Però l'actor està a casa seva. Sí. Llavors, clar, quan hi ha el directe de que les energies de la persona que fa de rapsodi i la persona que està duient es connecten i se sap transmetre la intenció del poeta, es genera com un vincle màgic, també, És la màgia aquesta de la poesia que dèiem, no? Jo també ara veig moltes presentacions de llibres, que abans les presentacions de llibres eren com molt serioses, en el sentit de molt protocolàries, feia la presentació, una mica l'argument, però ara ja hi ha acompanyaments de música, tot un embolcall d'arts plàstiques, per dir-ho així, o d'artesania, i que penso que combina, perquè evidentment tant la música com la poesia, la narrativa són els grans llenguatges universals, no? I crec que a tothom li agrada i tothom els entén. I tant, Jo penso que és aquesta una mica la combinació. És veritat que les presentacions han evolucionat molt i en el meu cas sí que és veritat el que dius, no? Que he aconseguit connectar bastant amb la veu
amb la veu, l'emoció de la veu clar. amb les persones. I clar, això ajuda molt a transmetre el missatge El que vols missatge, donar clar que amb sí. les paraules. Sí, sí. I que la gent es connecti més, que tingui més ganes de llegir els llibres, que vinguin a les coses que fas. Sí. I també m'ha ajudat molt els espectacles que hem muntat amb en Joan Roure, Sí. doncs també el seu mestratge. No? També he tingut una persona al costat amb la que he anat Però és de aprenent. Corsi Teatre o ja és el director de Corsi Teatre? Clar, vull dir, Sí. també interpreta bé dintre la interpretació, l'escriure, evidentment, quan tu tenies raó la narrativa, tu la fas per un públic, la persona cadascú l'interpreta de la seva manera, perquè dintre el que tu puguis escriure depèn de l'estat emocional de cadascú, aquella mateixa frase, o a vegades, no me'n recordo que tornes a passar pàgina, tornes a tirar enrere i dius, ai, això no havia pas entès d'aquesta manera, em sembla que ara potser ho veig diferent, que això m'emociona més. És la màgia també de passar a fulla el llibre de paper, també el llibre de passar de fulla a passar fulla i mires cobertes. I també en el cas doncs, de la interpretació, quan una persona doncs, està escoltant un bon rapsoda, és evident que l'emoció és diferent, perquè accentues molt més el que la persona vol destacar, en certa, com aquelles les maiúscules, que les fas maiúscules perquè el punt i part que diem fins aquí i punt i seguir, no? Seria una Clar, mica, és molt important, per això, Montserrat, preparar-te a la lectura. Clar. Perquè sí que a vegades dius, ostres, llegir-lo no s'ha preparat es nota. No, i tant. A vegades les coses no surten així per art de màgia, no? Llavors, llegir, com que estem acostumats a llegir cada dia, no ens pensem que potser és important preparar-nos-ho, no? I una amiga l'altre dia que anava a un acte de Jacint Verdaguer, amb una ruta guiada, que li van dir, podràs llegir aquest poema? Va dir, sí, em diu, no he de llegir aquest poema. Li vaig dir, escolta'm, prepara-te'l abans, sisplau, perquè si no, la gent no entendrà res. I quan va acabar, la van felicitar. Veus? I va dir, mira, doncs, la veritat és que m'ho he preparat a casa i clar, va transmetre molt bé les paraules de Jacint Verdaguer, que d'una altra manera doncs el mestratge del poeta hi és, però no se sap transmetre. Clar. Jo una vegada vaig veure van fer com una xerrada amb un exercici, l'excusa era la coma posada aquí i la coma posada allà, com canvia la visió del contingut de la frase. Això és un altre exercici diferent, no? Però sí que a vegades penso que és molt important quan algú té de llegir, primer perquè a vegades si no has llegit mai et pot passar per nervis o pel que sigui, aquesta coma, aquest punt i seguit, aquest punt i a part, et pot passar per alt. I clar, llavors això és el que desllueix el missatge que es vol donar. És molt important saber llegir bé i donar l'explicació que sembla que és la més oportuna, i per això la gent fa teatre, per això la gent, els rapsodes, no tots els rapsodes, no tothom sap fer de rapsoda, perquè hi ha persona que dius el que dèiem, potser sap fer molta poesia però no sap transmetre-la, com aquell professor que potser sap molt de matemàtiques però no s'ho sap explicar. És el conjunt d'una mica de coses així, no? En la satisfacció que t'ha donat aquest efecte papallona, continuem sent papallones. I tant. Totes les dones d'aquí a Ràdio serem papallones, Marta? Papallones, totes a bategar les ales, Marta. No, ara, bromes a part, jo sempre m'agraden les papallones, no sé per què, però m'agraden molt sempre les papallones. I un dia també vaig anar a una exposició que es va fer a Vic, que eren molta papallones, sap greu perquè llavors ja les classes estan dissecades, i és una manera hi ha gent que és una mica reaci en aquest sentit. Però és molt curiós, com em va fer molta gràcia, un tipus que són intel·ligents, un tipus de papallona que era de Bogotà o Colòmbia, un lloc d'aquests llocs així, de Sud-amèrica, i tenien com una mena del plomatge que era com si fos reversible. Perquè depèn de qui depredador els hi venia, canviaven l'ala, tu. I passaven desapercebudes. Ospa, tu. Quina intel·ligència a la natura, Sí, hi havia moltes coloraines, molt colorits, clar, evidentment quan ja l'exposició ja ho explicava molt bé, que havien estat molt ben, vull dir, ja no és com si fossin mortes, que les havien arreglat, i això ja no sé, a Vic es va fer això, una exposició tot de papallones, i un dels que els senyors que ho explicava, no va explicar moltes coses, però em va fer cridar l'atenció que les podies mirar, aquest camuflatge de més d'un tipus, ja tenen un nom aquests papallones, aquests noms que ja no sé què diuen, i és curiós, eren molt maques, semblava com de vellut, semblaven com així xispejat, però després eren reversibles. Ostres. Un dia, no havia sentit mai això encara. O sigui que imagina't l'efecte papallona, si dona per si no sols a mi les ales, que si, per què no, a vegades camuflant-se, per què no, dintre una situació que poder no ens interessa, o potser perquè després volem treure endavant les nostres armes i lluitar, no? Queden 3 minuts, em diu la Marta, per tu.
Noé. 3 minuts perquè us digui alguna cosa. El que tu vulguis, acomiadar-te o repetir el que tu has dit del teatre, el que tu vulguis. Sempre Sí. uns minuts pel convidat, que sigui no, lliure. Perfecte. Doncs, no sé, el primer és donar-vos les gràcies a Radio Ona perquè sempre, no?, que hi ha temes nous i, no sé, sempre m'he sentit molt ben acollida i potser, Montserrat, tornar a donar el missatge aquest, no?, barrejant el missatge aquest de la nena petita, del nen petit, de que intentem no oblidar-nos d'aquesta nena petita, de què li agradava fer, de que a poc no hem de canviar tota la nostra vida, com he fet jo, però a petites dosis, aquestes coses que ens agraden, aconseguir l'espai dins del dia per poder-les fer, que això segurament ens donarà molt benestar, que tots portem un artista dins. No cal que siguem ni un Miró, ni un Picasso, ni una Mercè Rodoreda. No, ja. Però tots tenim un petit artista dins que el podem fer aflorar i el podem alimentar. Algú ballant, algú tirant fotos, algú cuinant, no? fent un disseny d'un plat especial, algú doncs, fent un petit redactat, algú fent un dibuix ben senzill. Fent una entrevista a Radio Ona, ole! Exacte, no? Preparant. Per què no? Perquè tant que sí, preparat tant també. Que sí. Home, s'ho has preparat superbé. Sí. Doncs I això, i després unir aquest recuperar la nena petita amb aquest bategar d'ales que ens pot portar cap a mons insospitats. I sense oblidar que aquest 25 de novembre és contra la violència masclista, és una cosa que diu que és necessari només una persona per canviar la nostra pròpia vida, que és un mateix, i que una persona positiva converteix els seus problemes en reptes, mai en obstacles. Moltes gràcies, Noé, per haver estat aquí entre nosaltres a Radio Ona. La que us parla, la Montserrat Font, com sempre aquí a Radio Ona. Molt bona nit, fins la setmana que ve.